los días que nacieron mis hijos, sin ninguna duda. Tres días muy especiales que no olvidaré nunca y que forman parte de la felicidad familiar. Els macarrons de la meva àvia Roser me'ls preparava sempre els diumenges i sempre quan li demanava. Una conversa que vaig tenir amb José Luis San Pedro i que segurament va ser la conversa que va sentar els fonaments del que és avui el programa Salvados. El dia en què ens van dir que era la millor rosa del món va ser un gran dia, no sols per Sònia, sinó per el carinyo i el fet que ens van demostrar tots els nostres col·legues, veïns i conciutadans. Algo que no oblidaré mai és aquella sensació de tenir el primer disc que portes tants anys somiant a les teves mans, que és algo increïble. 16 cartes del meu enamorat, llarguíssimes i maquíssimes. Vaig ser la dona més feliç del món.